Bon dia. Nosaltres, els nens i nenes de segon, cada setmana pugem per grups a l'aula de ciències a investigar. Aquest any ens van proposar que penséssim bones preguntes sobre l'alimentació. I la que us explicarem és per què d'un gra de blat de moro, quan el posem al foc, es converteix en crispeta. Cada un de nosaltres vam escriure hipòtesis del que per què. Això vam dir la majoria. Sobre amb el vapor, s'infla i es forma la crispeta. L'escalfor fa pressió i es obre. Si et cremes et surten bullosfes, doncs que el blat de moro s'infla, perquè la pell de fora amb l'escalfor s'afluixa i la crispeta de dins es fa més gran. Hem après que el gra de blat de moro surt de la panotxa, que és un cereal. Per tant, el gra de blat de moro és d'origen vegetal. Entre tots vam pensar per què s'utilitzava a part de fer crispetes. Com veieu, se'n mengen les gallines. El posem a les amanides. Ens agrada arrossegar la panotxa després de coure-la. I s'utilitza per fer biocombustibles, que és un oli per moure màquines. Vam observar el gra de blat de moro per fora i entre tots vam anar dient aquestes qualitats. És dur, és llis, és com una pedra o una dent, sembla que porti un escut, sembla de plàstic tos o de fusta, és impermeable, té forma de gota d'aigua o de llàgrima. Vam voler descobrir què volia dir impermeable i ho vam descobrir agafant dos gots d'aigua. En un got d'aigua vam ficar diversos grans de blat de moro. A l'altre vam ficar paper i punta de llapis. El paper va absorbir l'aigua i es va trencar. La punta del llapis, com que era de fusta, va tornar marró més fosc. I els grans de blat de moro es van enfonsar i això vol dir que impermeable, l'aigua no surt ni entra. Ens van posar les ulleres de la imaginació i cadascú va escriure i dibuixar com devia ser per dins. Si és dur, tou, blanc, groc. Després ho vam intentar obrir amb unes quantes eines, alicates, martells, clars angleses. Vam comprovar que dins hi havia farina compacta i la mestra, la Lourdes, ens va dir que també hi havia aigua encara que no la veiem. Entre tots vam confirmar que l'aigua quan s'escalfa es torna vapor, que és un gas i s'expandeix. Vam voler saber què passava amb l'aigua que hi ha dins del gra de blat de moro. Per imaginar-ho, vam agafar una tetera plena d'aigua amb un fogonet i a la punta de la tetera vam posar-hi un globus. Vam encendre el fogonet i com vam veure que el vapor s'escapava, vam posar-hi un drap. El globus es va inflar, que és com la pell dura del gra de blat de moro. I vam imaginar que l'aigua que porta el gra de blat de moro s'infla i s'infla i ràpidament vam apagar el fogonet perquè pot arribar a petar. Després de tota aquesta investigació va arribar el moment de fer les crispetes que necessitem. Oli, blat de moro, sal, una cassola, tapa i un fogonet. Vam descobrir que el procés de un gra de blat de moro en convertir-se en crispeta és molt ràpid i els nostres ulls no ho poden veure. Ara us ensenyarem un vídeo a càmera lenta. Vam observar com havia quedat el gra de blat de moro després d'haver-lo posat al foc i entre tots vam dir com era. Blanc, esponjós, tou, amb la pell enganxada a la farina, la pell estrenga i s'arruga, sembla un núvol.
Ens les vam menjar i estaven boníssimes. Però algú va plantejar una nova pregunta. Pesa més un gra de blat de moro que una crispeta? Per això necessitaríem unes balances de molta precisió, però no les teníem. I vam agafar els 25 grams de grans de blat de moro i els 25 grams de crispeta. Després els vam comptar i el resultat era que la crispeta pesava més perquè havia absorbit l'oli. De la pregunta que ens van fer, vam arribar a la conclusió que l'aigua que hi ha al blat de moro, a l'escalfar-se, es converteix en vapor. I el vapor necessita més espai. I és com xoca amb la pell dura impermeable i explota, convertint-se en crispeta, que és farina i aigua. Espero que us hagi agradat aquesta explicació. Nosaltres ens ho hem passat molt bé.